But I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement. Hola, mireu, us vaig a proposar una feina. Com que fa molts dies que esteu tancats a casa i segur que esteu fent molts dibuixos i moltes coses, us proposo que fem un recull, un diari, del que esteu fent aquests dies de confinament. Us proposo que, com que sou els més grans de l'escola, en una llibreta feu tots els dibuixos, tots els escrits, escriure frases, escriure paraules, el que vulgueu vosaltres, el que us vingui de gust, i guardeu tot en una llibreta. Si no teniu cap llibreta no passa res, ho feu en papers i ho guardeu en una carpeta. D'acord? I quan arribem al col·le ens ho mirarem i ens ho ensenyarem tot. Val? Adéu! I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air.